braç, flexiona. Bien. Quantes activitats de contacte que hem fet, Albert Rivera? No en trobava a faltar cap? Sí, home, sí, el body combat. Avui ens hi posem, va. Treballem molt al cardio, molt combinacions de punys, de cops de punys, de boxeig, també de muay thai, també treballem kickboxing, també treballem patades de karate, de taekwondo. Es treballa molt. El cardio ajuda a treballar el teu sistema pulmonar. Aquests són els beneficis que t'aporten, vale? Pèrdua de pes, també. S'arriben a cremar unes 737 calories, més o menys aproximadament. La classe, com ja has vist, és de 55 minuts. És bastant ràpida la classe, bastant mogudeta, combinacions ràpides. Després, un treball de resistència amb les nostres cames en el track que hem fet de capoeira. Vale? Treballem, com has pogut notar, que treballem tots els grups musculars del cos. És una classe que és molt divertida, a la gent li agrada molt, perquè et fa descarregar una miqueta l'estrès que portem de tot el dia o tota la setmana. I després ens dona molta confiança. Per el fet d'estar lluitant, no estàs lluitant amb ningú, però sí que t'has d'imaginar un oponent per, sobretot, aconseguir arribar als targets, als objectius. Està adaptat per tothom, o sigui, ho pot fer tothom, vale? Però si venen preparats és millor, però hi ha una opció en el programa de l'Smiles, que és aquest de Body Combat, com a tots els programes de l'Smiles, vale? Que és de l'Smart Start. Pots començar amb mitja horeta. Si no has fet molt d'esport i no estàs acostumat a treballar el teu cardio, el teu fons, i et falta fons, fas la mitja horeta, la següent classe afegeixes un altre track o bé la mitja hora que et falta. Sobretot, això sí, una bona salut, problemes articulars o de genolls, important. Si són molt greus, intentar no fer aquesta classe, però com en totes les classes, no només de l'Smash, sinó en totes les classes dirigides, les adaptem. Sí que és cert que els primers dies et notes superesgotat, després també no notes bé el que estàs fent i com has de plegar, però a mesura que va passant les classes i els mesos, et vas com reconstruint una miqueta i muntant una miqueta el teu cos i sentint-te més fort. I escolta, Sílvia, una intensitat tan alta, quantes vegades es recomana per setmana? Per setmana, un o dos dies a la setmana. Sí, sí, sí. Classe intensa aquesta, us la recomano si ja porteu uns mesos al gimnàs per començar, no. Tot i així, passa l'estona volant i tens la sensació que t'has destensat i alhora has enfortit els músculs moltíssim. Ara, això sí, cal estirar més.